Veniu, veniu. Mireu, passejant pel bosc he tingut una idea. Què us sembla si agafem fulles que trobem? Mireu, com aquesta, o aquesta que és del pi, fins i tot si trobem bastonets, pinyes. Mireu aquesta pinya, que bonica, que petita. Què us sembla si agafem tot això i ho portem a casa i fem alguna cosa? Molt bé, ja vam anar al bosc i mireu què vam agafar. Vam agafar l'escorça d'arbre, pinyes, fulles de diferents formes, de pi, d'eucaliptus. Voleu saber què farem ara? Mireu, farem servir aquestes pintures, això és tèmpera, i això també tèmpera, però en barra. Les farem servir per pintar de diferents formes. Esteu preparats i preparades? Avui tinc un ajudant. Necessitem folis en blanc, colors de tèmpera i material que hem anat a buscar al bosc. M'ajudes? Sí. Vols agafar la pinya i saps què farem? Com si la pinya fos un rodet. Mira, quina pinya vols? La més gran. La més gran, la més xula. Té. Has d'agafar aquí, fer així, mira, així. Així. I farem una estampació. Vale? I agafa i així. Mira, així. Vinga, va, tu. Tu pots, no passa res si està. Hem estampat amb què? Aventura. Amb pintura i Pinya. pinyes, com si fos un rodet, i ens ha sortit això. Què sembla això? Què ho has dit? Sang. Sang, molt bé. Va, anem a fer un altre. Ara agafarem totes les fulles, agafa les fulles. I posa-les a sobre el paper, totes les que puguis o vulguis. Vinga, més. Aquesta és d'eucaliptus. I de pi, mira, aquesta és de pi. Mira aquesta, que petita. Així ja n'hi ha prou, no? Sí. T'agrada així? Sí. I ara el que farem és pintar amb aquests d'aquí, aguantant la fulla. Mira, agafa, quin color vols? Groc. Vale, agafa. No, bé. Jo vull el taronja, sí. Vestit, groc. Mira, el destapes. Sí. I ara el que farem és agafar una de les fulles, la que tu vulguis, i pintar així, mira, així. Així. No, mira, que quedi la figura. Pintarem perquè quedi la figura de la fulla. Mira, ara jo ho ensenyo, vale? Mira, aquí hem fet, què hem fet aquí? Hi ha dues estampacions, una pintant directament de la fulla i l'altra resseguint-la. Sí? T'agrada? Sí. Anem a fer una altra. La última. Vale, va, la última. Saps què farem ara? Què? Escriurem el teu nom i el meu amb pals. Estamparem el pal, mira, hem de mullar el pal, així, i posarem el nostre nom. Què et sembla? I tu m'escrius el meu? La cinc. Mira, jo he escrit la I. Cinc. Ah, vale. Perquè costa una mica així. Mira. Així. Però jo te... Què? Vale, ara escriurem olivera, Vale, O, ara què? L. La L, L. De color blau m'has dit, Quina va ara? I. La I de quin color vols? Blau. La I, potser no ens hi cabrà, a veure. Quina és aquesta? La B baixa, ara. B baixa. De quin color? Bé. Verd? És el teu color preferit, aquí sí. Sí. Estem pintant amb l'escorça. Veus? Sí. Vale? Oliver... Quina ve ara? La? E. La E. Molt bé. Quin color?
Negre. Negre? Espera't, que tenim aquí. Ui, espera, hem de posar més negre, Olivera. Vale. I ara es diu Olivera 3 i posaràs tu un 3, vale? Amb el color que tu vulguis. Vinga, aquí. Negre. Té, posa tu. Un 3 aquí. Tres. Xuca, xuca. Més, que mira quanta pintura et poso. Molt bé. Molt bé. Ja estem. Hem escrit. Què posa aquí? Amian. Ian, que és el meu ajudant. I aquí què posa? Man. Moni, de Mònica. I la classe. Clase. Com es diu la meva classe? Olivera. Olivera 3. I hem fet servir diferents materials de la natura per pintar. Hem fet estampació, hem dibuixat amb pals, amb escorces, i així ho podeu fer a casa. Espero que us hagi agradat molt. Un petó!